L'Associació de Mares i Pares de l'IES Els Ports han mantingut diverses reunions durant la jornada d'ahir. La primera amb l'Ajuntament, concretament amb l'alcalde de Morella, per a traslladar la preocupació de l'AMPA per la situació que pateixen els alumnes. Porten ja 80 dies sense professor de València. Des de l'Ajuntament hi ha voluntat d'ajudar en la mesura de les possibilitats. 500 efectius de la Guàrdia Real s'han instal·lat a la nostra comarca des d'ahir mateix i fins al diumenge 22 d'abril. Els alcaldes de Morella i de Vilafranca van fer les recepcions oficials en la vesprada d'ahir als seus respectius municipis. La primera de les activitats programades ha estat una conferència sobre les funcions de la Guàrdia Real i aquest matí ha tingut lloc una desfilada pels carrers principals de Morella. Ja ha eixit al carrer un nou número de la revista de Vallivana. En aquesta primera entrega d'enguany, la portada s'ha dedicat al sexenni solidari i al seu interior es poden llegir articles de part de personalitats com el bisbe de Tortosa, per exemple. La revista Vallivana publicarà 4 números des d'aquest mes d'abril fins al sexenni i finalment es realitzarà una darrera edició amb el resum i el balanç de la festa. Els més majors de la comarca han gaudit d'una jornada de jocs i activitats dedicades a ells de la mà de l'empresa Patagonia Sport. Es tracta d'una iniciativa que compta amb la col·laboració de la Diputació de Castelló, que s'ha realitzat en diferents municipis de la província. La participació ha estat molt elevada i s'espera una trobada conjunta a Benicàssim pel dia 25 de maig. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dijous, 19 d'abril. Comencem. L'Associació de Pares i Mares dels alumnes de l'IES Els Ports han traslladat la seva indignació amb la situació de manca de professor de valencià des de ja fa 80 dies. L'alcalde de Morella ha oferit estudiar diverses possibles solucions. Mentrestant, des de la Conselleria, avui dijous es durà a terme una nova adjudicació que s'espera en aquesta ocasió siga ja la definitiva. L'Associació de Mares i Pares de l'IES Els Ports ha mantingut diverses reunions durant la jornada d'ahir. La primera amb l'Ajuntament, concretament amb l'alcalde de Morella, per a traslladar la preocupació de l'AMPA per la situació que pateixen els alumnes, ja que porten 80 dies sense professor de valencià. Des de l'Ajuntament hi ha voluntat d'ajudar en la mesura de les possibilitats i l'alcalde, Ramsès Ripollès, afirma que s'ha proposat a la Conselleria d'Educació algunes possibles solucions provisionals mentre arriba la definitiva. És un problema que ens preocupa, no? Al igual que als alumnes principalment i als mares i pares, i tot i que no és responsabilitat evidentment directa de l'Ajuntament, però sí que hem traslladat a l'AMPA la nostra voluntat d'ajudar-los en tot allò que puguem i també informar-los de les gestions que estem realitzant en la Conselleria, pues en el màxim objectiu, no, que no és altre, que és el que tenim tots, de que se pugui solventar quan abans, no, perquè portem ja molts de mesos en eixa vacant sense poder-la cobrir, com ja sabeu, pues, degut a que totes les ofertes que s'han plantejat a la gent que hi ha en la bolsa, pues, ningú l'ha acceptat, esta plaça, i per tant, com dic, pues, hem fet gestions en la Conselleria per a buscar altres vies de solució, a més de continuar, pues, oferint-la en la bolsa i veure si acaba tenint sort, no? Però així i tot, pues, entenem que cal prendre altre tipus de mesures per a, com dic, pues, solucionar-lo quan abans millor. Ajudar a finançar la contractació d'un professor de reforç i cedir espais per a l'estudi, a més d'oferir professors de l'escola permanents adults per cobrir aquesta plaça, són algunes de les propostes de l'Ajuntament. Una d'aixes possibles solucions se tracta d'ofertar una nova plaça, no a jornada completa, sinó una jornada més reduïda i que professors que en aquests moments, pues, estan impartint classes també a Morella, com és en l'escola permanent d'adults, pues, tingueren més possibilitats i sabem que hi ha interès per a cobrir eixa plaça. Per una altra banda, el que li hem traslladat a l'AMPA és de la possibilitat d'establir un conveni de col·laboració si tenen que sufragar algun cost per a contractació de professors de reforç, ja que,
com ja s'ha explicat, els alumnes de segon de batxillerat pues, estan a punt no, de les proves de selectivitat i sí que els preocupa pues, la preparació per a aquestes proves. Al respecte, també, en les converses que hem tingut en l'Institut, Elies Esports pues, també s'ha ficat en marxa de cara a oferir classes de reforç no, per suplir en la mesura de les possibilitats, mentre, com dia abans, pues, acaba arribant a aquesta solució definitiva de cara a aquests alumnes. No? I també hem fet gestions en l'Escola Permanent d'Adults per a que els alumnes, especialment de segon de batxillerat, pues, també pogueren participar, si així no ho creuen oportú, en els cursos que en aquests moments ja s'imparteixen en l'Escola Permanent d'Adults. No? I la segona de les trobades de l'AMPA ahir a la nit ha estat amb els pares dels alumnes de segon de batxillerat. En aquesta reunió s'ha comunicat la resposta de l'alcalde i també s'ha barallat l'opció d'organitzar actes de protesta. No obstant això, s'espera que la plaça vacant del professor de València puga cobrir-se avui. Estem esperant que la reunió que van tenir ahir amb l'alcalde fos fructífera, les sensacions són positives, però així i tot, fins que no estigui la cosa confirmada, no podem dir res. I damunt encara queda en algun fleco a l'aire, que nosaltres ahir vam tenir una reunió de l'associació de pares, amb tots els pares que vam poder vindre, i hem demanat una reunió en el director territorial perquè ens assegure que tots els problemes que ha generat aquests dos mesos de no tenir professor tinguin solució, perquè hi ha que tenir en compte que aquests xiquets fa dos mesos que no tenen classe, si hi ha sort, i espero que sigui així, i acabem amb això, perquè no és la nostra feina, festa, a lo millor avui se pot cobrir la plaça, però clar, el professor que entrarà avui només té un mes per preparar-los per selectivitat. Els examinarà, no els examinarà, si es quedarà la nota anterior, el que ha suspès continua estant suspès, els altres cursos que no tenen professor també tenen classe, hi ha molts de dubtes que necessitem saber encara si tenen solució a dia d'avui. De moment, per tant, la situació és d'espera per saber com es resolen les adjudicacions d'avui. Des de l'AMPA asseguren que ahir va ser un dia de canvis i que el ressò que la notícia ha tingut als mitjans de comunicació ha servit per accelerar tot el procés. Ahir va ser el canvi meravellós. Vam passar d'estar un dia de tronar a eixir el sol. Ahir vam anar a l'institut a primera hora i l'altre professor que hi ha de valencià va dir que ell podia donar als de segon de batxillerat una classe de reforç de cara a selectivitat i la professora de castellà també es donaria una classe de reforç. I entonces en això cobrim i de moment no ens caldria pagar. L'alcalde també va parlar en la professora de l'escola d'adults i ella també se va posar a la nostra disposició per poder anar a les classes que ja fa de segon i tercer grau per fer-los un reforç. Entonces han passat de la nit al dia en 24 hores. Tot el que no s'ha pogut solucionar des del 15 de febrer, en 24 hores, pareix que s'estigui solucionant. Això és el que estem esperant tots perquè estem perdent moltíssimes hores de la nostra feina en una cosa que no és culpa nostra ni dels alumnes, però ens ha vingut donada i és lamentable que s'hagi que solucionar tot quan, gràcies a vosaltres, així tot en premsa i bueno, l'únic que us podem donar és gràcies per haver sigut la nostra veu. Aquests dies s'ha parlat especialment dels alumnes de segon de batxillerat que estan preparant-se per a les proves de selectiu, però la manca de professor de valencià ha afectat a la vora de 90 alumnes, molts d'ells també de cursos d'ESO. 500 efectius de la Guàrdia Real s'han instal·lat a la nostra comarca des d'ahir mateix i fins al diumenge 22 d'abril. Els alcaldes de Morella i de Vilafranca van fer les recepcions oficials en la vesprada d'ahir als seus respectius municipis. La primera de les activitats programades ha estat una conferència sobre les funcions de la Guàrdia Real i aquest matí ha tingut lloc una desfilada pels carrers principals de Morella. Aquest matí ha tingut lloc una desfilada floreada dels efectius de la Guàrdia Real pels carrers principals de Morella. Cada any, la Guàrdia Real es desplaça a una província de l'Estat per a donar-se a conèixer i enguany l'escollida ha estat la de Castelló. Formada per personal de l'Exèrcit de Terra, del de l'Aire, de l'Armada i dels Cossos Comuns, constitueix la representació de les Forces Armades davant Sa Majestat el Rei.
A Morella els actes han començat amb la desfilada pel carrer principal i continuen durant tot el matí amb xerrades al col·legi i a l'IES. Aquesta vesprada, a les 7:30, hi ha programat un partit amistós entre la Guàrdia Real i els jugadors del Morella Futbol Club. Demà hi haurà una mostra de relleu de guàrdia a les 6:30 de la vesprada a les Torres de Sant Miquel. I el dissabte, al matí, es farà un simulacre de rescat i a la vesprada una xerrada i una mostra de motos. A més, s'inaugurarà una exposició que fa un recorregut històric fins a l'actualitat de la Guàrdia Real. Des dels seus orígens al 1504, amb la seva creació per iniciativa de Fernando el Catòlic, la Guàrdia Real ha viscut més de 500 anys d'història complint amb la seva missió i conjuminant tradició i modernitat. A través d'aquesta exposició, tots els que ho desitgen podran comprovar la trajectòria que també els acostarà a la història i l'actualitat de la monarquia espanyola. La Guàrdia Real està visitant Vilafranca durant aquesta setmana, al igual que altres municipis de la comarca dels Ports i la província de Castelló. A Vilafranca tenia lloc, aquest dimecres, una conferència al Saló d'Actes de la Casa Social, on s'explicaven els motius de la visita de la Guàrdia Real al municipi. La Guàrdia Real constitueix la representació de les Forces Armades Espanyoles al servei del rei, al estar formada per membres de l'Exèrcit de Terra, l'Armada, Exèrcit de l'Aire i cossos comuns. La Guàrdia Real ha fet un gran desplegament en la seva visita a la província de Castelló. La verdad es que estamos desplegados en toda la región, el norte, el centro y el sur. Nos hemos dividido en tres zonas, somos 550 guardias reales con 100 vehículos, 78 caballos, 15 perros y 16 motocicletas. O sea, yo creo que hacemos un gran despliegue para dar a conocer lo que es la Guardia Real, conocer también la provincia de Castellón, mostrar nuestras misiones claras al pueblo de Castellón, que básicamente son pues dar servicio a su majestad el rey, principalmente basado en la Guardia Militar, servicio de honores, servicio de escoltas a su majestad el rey, a la Real Familia y a los presidentes de gobierno y cualquier apoyo que se nos encomiende. La Guàrdia Real forma part de les Forces Armades d'Espanya i dona a conèixer a la província el seu funcionament. A Vilafranca ho van fer mitjançant aquesta conferència i la visita que realitzen fins al proper diumenge. Nosotros somos una unidad polivalente. Bien, damos, como he comentado antes, servicio de honores y escoltas, donde, como bien has comentado, pues llevamos nuestros uniformes específicos de guardias reales, pero también somos parte de las Fuerzas Armadas y tenemos que estar preparados e instruidos para ello. L'any passat, la Guàrdia Real visitava la província d'Ourense i enguany s'ha escollit Castelló. Els membres de la Guàrdia Real han manifestat la seva sorpresa per la gran diversitat orogràfica amb la que compta el nostre territori. Nos ha sorprendido muchísimo cuando estudiamos la región de Castellón las grandes posibilidades que nos da. Nos da mar, pero también nos da montaña. Y eso es uno de los atractivos que nos hace venir aquí. Una vez al año estamos recorriendo una de las provincias de España y desde luego Castellón pues nos ha resultado muy atractiva por eso. Amb la recepció feta per l'alcalde Òscar Tena, representants de la Guàrdia Real podien conèixer el casc antic de Vilafranca instants abans de realitzar-se la conferència. El municipi alberga la presència de 50 membres de la Guàrdia Real durant aquesta setmana. Aquí está ubicado una de las agrupaciones, la agrupación mixta, compuesta por 50 hombres y mujeres de la Guardia Real, y la tenemos como base para que en los próximos dos días pues vamos a hacer diferentes recorridos por la zona centro de Castellón para hablar con sus gentes y para aprender y enseñar lo que es la Guardia Real. La tinent Raquel Ligero s'encarregava de conduir la conferència a la Casa Social, en la que es van voler destacar les funcions que realitza habitualment la Guàrdia Real. La conferencia trata de lo que es la Guardia Real, cómo se organiza, qué es lo que hacemos y sobre todo que aparte de estar al servicio de la corona, está al servicio de todos los españoles.
Entonces he tratado un poco de ver esa orgánica, ver cómo está estructurado, los ejercicios que hace y también un poquito de lo que se hace en el ejercicio de Castellón, como bien ha relatado el teniente coronel. Són moltes les activitats que ha preparat la Guàrdia Real en la seva estada a la comarca dels Ports i a la província. Diumenge a Castelló tindrà lloc una desfilada militar i la jura de bandera per part de la Guàrdia Real. Nova edició de la revista Vallivana, la primera d'aquest any sexenal, amb portada dedicada al sexeni solidari i amb tot un seguit d'articles i entrevistes que fan referència als amaniments de la festa. La revista Vallivana publicarà 4 números des d'aquest mes d'abril i fins al sexeni. I finalment es realitzarà una darrera edició amb el resum i el balanç. L'arribada del mes d'abril ha portat el retornament de la revista Vallivana, una publicació a càrrec de la parròquia de Morella que cada sexeni torna a veure la llum. Aquesta és una revista amb una llarga història de publicació, però ja des de fa uns quants anys s'han reduït les seues aparicions als anys sexenals. Així com ja és habitual, amb la celebració del sexeni cada dia més a prop, la revista Vallivana ha tornat al carrer. Entre ara a principis d'abril, este número de la revista Vallivana, com sabeu, la revista Vallivana és una revista de publicació que fe la parròquia i ara sol ho traem més que el motiu del sexeni. I és una revista de publicació religiosa i literària. I entonces traurem ara traurem 4 números abans del sexeni i després en acabar el sexeni traurem un número de fer un resumen de tot el que ha fet. Sempre el traem, se fa sempre ara en motiu del sexeni. Per aquesta primera entrega la portada s'ha dedicat al sexeni solidari. A més es poden llegir articles de personalitats com el bisbe de Tortosa o l'alcalde de Morella. La publicació es complementa amb diferents treballs i articles. Este primer número, pues, hi ha un article de l'alcalde, hi ha un article del senyor bisbe i després també està el del sexeni solidari i també la restauració de l'orgue de la Iglesia. Això com a, i pues, hi ha altres diferents articles i també entrevistes de gent que està treballant o està al voltant de la rogativa de Vallivana. Aquesta publicació es realitza des de la parròquia de Morella a càrrec d'un grup de treball format per voluntaris que empren una gran quantitat de temps en fer possible aquesta revista. Hem fet un grup de treball de 6 o 7 persones en el que allí se dissenyen i se revisen tots els articles i tot això. Vull dir, són gent voluntària que participa de la confecció d'esta revista. Aquesta primera ha costat un poc més per al començament, però no ho sé, doncs un parell de mesos entre recaudar els articles i revisar-los i tot això, sempre d'un mes, un mes i mig o 2 mesos és el que emplem. La revista Vallivana publicarà 4 números des d'aquest mes d'abril fins al sexeni. Posteriorment es realitzarà una darrera edició després de la celebració de la festa per a resumir i fer de crònica dels esdeveniments. Seran 4 abans del sexeni, o sigui, una eixirà al mes d'abril, l'altra eixirà allà a meitat maig, l'altra a meitat juny i l'última la setmana abans del sexeni voldríem que hi fos. I després, només acabar el sexeni, faríem el més pront possible una revista de valoració de tot el sexeni. El programa LIFE de la Unió Europea ha seleccionat els 6 millors treballs europeus de l'any 2017 basats en la investigació relacionada amb el medi ambient. Entre aquests trobem el projecte EIRIUS, que és l'estudi del morellà Xavi Querol, professor d'investigació del CSIC. Aquesta anàlisi s'ha centrat en la qualitat de l'aire a les ciutats del sud d'Europa, tenint en compte Barcelona, Atenes, Milà, Florència i Porto. L'estudi, finançat pel projecte LIFE, ha permès mesurar la contaminació als cotxes o les calefaccions particulars, per exemple. Una altra part del projecte ha aplicat diferents proves per reduir la contaminació, descobrint quin tipus de pèl·let era menys contaminant per a les calderes de biomassa. Ara el projecte EIRIUS opta a ser el millor treball del programa LIFE del 2017. Els més majors de la comarca han gaudit d'una jornada de jocs i activitats dedicades a ells, de la mà de l'empresa Patagonia Sport. Es tracta d'una iniciativa que compta amb la col·laboració de la Diputació de Castelló, que s'ha realitzat en diferents municipis de la província. La participació ha estat molt elevada i ara s'espera una trobada conjunta a Benicàssim pel dia 25 de maig.
L'esport i les activitats entre els més majors són clau per a la dinamització d'aquesta part de la societat i a la província de Castelló, en aquesta línia, s'ha organitzat la primera edició dels Jocs Castellonencs per adults majors. Hockey, petanca i jocs de cartes han estat algunes de les activitats que han dut a terme els participants a Morella. Como en todos los sitios y en todos los ayuntamientos donde nos hemos dirigido, hemos hecho en primer lugar el pentatlón adaptado, que se hacen actividades de bolos, de hockey, de balonmano, de baloncesto y de fútbol. Todas actividades con precisión, donde tienen que lanzar y hacer puntería. Muy fácil para ellos y muy divertido. De hecho, se la están pasando genial. Els més majors de la comarca dels Ports han participat en aquesta iniciativa que ha nascut amb la col·laboració d'una empresa i l'àrea de benestar social de la Diputació de Castelló. Bueno, en un principio la iniciativa es de Patagonia Sport, estamos detrás de este proyecto hace un par de años y tal, y bueno, gracias a Dios, a través del área de bienestar social de la Diputación de Castellón, con la diputada Elena Vicente, que apostó por el proyecto, es que se está realizando, ¿no?, en todos los pueblos de la provincia, y con un éxito y con una participación, vamos, que nos sorprende. La verdad que tienen mucha necesidad de jugar. De hecho, bueno, el eslogan nuestro es que nunca dejen de jugar y creo que lo estamos consiguiendo. Practicar esport, moure's, jugar i passar-ho bé han estat els objectius principals d'aquesta jornada. Unes fites que persegueixen els jocs que han realitzat durant les activitats i que han despertat l'interès entre els ajuntaments que han pres part de la trobada. El objetivo es que nunca dejen de jugar y con estas actividades novedosas y sencillas para ellos dan la posibilidad de que puedan estar en movimiento, ¿no? De hecho, en muchos de los ayuntamientos a donde fuimos y tal, nos han solicitado algunos de los juegos que llevamos para poder hacerlo, ¿no? Los diferentes centros de adultos mayores y demás. Así que muy contentos porque la aceptación es muy buena y se la pasan muy bien. El primer campionat de Jocs Castellonencs per a majors ha tingut molts bons resultats i ja es pensa en futures edicions. Abans, però, tocarà tornar-se a trobar a la final dels tornejos el 25 de maig a Benicàssim. La idea es también de integración, de que puedan juntarse. De hecho, tiene un contenido recreativo altísimo, que es lo que más buscamos, pero bueno, en definitiva, cada una de las disciplinas tiene un campeón, ¿no?, en cada municipio. Y se juntarán el día 25 de mayo, que es la final provincial, en Benicàssim, donde participarán los ganadores de todos los pueblos, bueno, y compartirán una jornada conjunta, ¿no?, para lo que dices un poquito tú, ¿no?, conocerse, compartir y seguir jugando. La verdad que la previsión es muy buena y tenemos esperanza de que haya una segunda edición y más para poder llegar a más pueblos de la provincia. En aquesta primera edició, el projecte ha arribat a Alcalà de Xivert, Alcossebre, Benicarló, Benicàssim, Culla, Les Useres, Moncofa, Montant, Morella, Orpesa i Sogorb. I en els pròxims anys, la idea és comptar amb més municipis de la província de Castelló. I per acomiadar el nostre informatiu, recuperem avui uns vídeos que ens han fet arribar des de l'organització amb imatges espectaculars del que ha estat la cinquena edició de la Mediterrània Extrem al seu pas per la nostra comarca. Fins així, apleguem avui, però ja saben que a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca, del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que es notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal, l'Esport Ràdio Cadena Ser, el 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Thank you.
este dimecres, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 10,5 graus i mínima de 9 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 10,5 graus i una mínima, la matinada, de dimecres a dijous, de 4 graus. A Cinctorres, temperatura màxima de 10,6 graus i mínima de 6,8. A Portell, la temperatura màxima va ser de 10,2 graus i la mínima de 6,2. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la màxima va ser de 16,5 graus i la mínima d'aquesta matinada ha marcat 6,8. Per divendres s'espera una jornada prou semblant a la de dijous, amb núvols i sol i temperatures que no patiran canvis significatius. Vents fluixos o moderats de xaloc. Dissabte s'espera totalment assolellat i amb vents novament de xaloc, pujant un poc les temperatures màximes. Tot el cap de setmana es mantindrà estable i assolellat. Temperatures en ascens.